millors comentaris de haters. Vaig fer un vídeo sobre per què el català mola més que el castellà. I en aquest vídeo vaig rebre molts comentaris de hate. Com és molt divertit i a vegades toca donar protagonisme als haters, anem a llegir alguns dels millors comentaris. Som-hi. El primer diu així: es verdad que mola mucho, por eso se habla en todo el mundo y parte del extranjero. No sé si es ironía, em costen les ironies, però... En todos pueblos hay alguno. Suposo que vol dir que en todos los pueblos hay alguno. No sé a què es refereix, si es refereix a Rogers o a què exactament. Claro, por eso el español lo hablan 500 millones y el catalán 25 personas. Estava una mica pinxo i li vaig respondre: hòstia, 25 persones. Crec que amb els meus amics i la meva família no arribem a 25. Tenim un problema. Si aquest vídeo arriba a més de 25 persones, és que hi ha més de 25 persones que parlen català. Següent comentari. Siempre hay